amigues i amics, benvolguts patrocinadors, autoritats. L'any passat, vora 1.000 persones en la sala ens pensàvem que ja havíem arribat al límit, però la resposta de la convocatòria d'enguany ha superat totes les previsions. Per això l'organització vol demanar disculpes a les persones que volien haver estat ací avui compartint esta nit i no han pogut a causa, en fi, de la capacitat. També els que heu vingut perquè estareu una miqueta més ajustats. Encara que, en fi, això no saps mai, perquè sempre hi ha persones que s'alegren. Ja sabeu que fregaments, entorpessades, faciliten una bona relació interpersonal, sobretot, en fi, qui vinga a lligar i aquestes coses, que tots no venim en parella. De manera que us demano que sigueu una miqueta comprensius si els obsequis no han arribat per a tots i de la mateixa manera també una miqueta de comprensió si n'hi ha taules que toca repartir-se els menús. Sabeu que, ja ho diu la dita, on sopen 1.000, sopen 1.100. Tot siga per la literatura, que ja sabem que no alimenta, però calfa el cos d'alimentar. Els organitzadors hem fet mans i mànigues per poder satisfer totes les demandes, però ja veieu que la cosa s'ha fet gran i, en fi, trobem-li les coses positives que alguna en deu d'haver. El cas és que atribuïem aquesta expectació a la celebració dels 20 anys, com és natural, del Premi de Novel·la, però acabem de saber que tot es deu que, a pesar de que hem mantingut sigilosament, s'ha escampat la notícia. Sí? S'ha escampat la notícia que aquesta nit havia d'estar així el nostre president. I, efectivament, puc confirmar-vos que el president estarà entre nosaltres. El senyor Camps no, el senyor Zapatero tampoc. Home, no, Montilla tampoc. Es refereix al president. Senyor Obama, la veritat és que crec que no ho hauria d'haver dit perquè el seu gabinet, sobretot, ens va demanar discreció. Ara, nosaltres ja els vam dir que els la garantíem ara, que estaven els llums de la sala apagats per a donar els premis. Però ja els vam avisar que això estaria un poc complicat en encendre's la llum. De manera que feu-me un favor, Ara, quan se'l topeteu al lavabo, pel corredor, dissimuleu una miqueta, que si no, l'any que ve no voldrà vindre